Fa unes setmanes que han començat i acabaran a mitjans de desembre les obres de la part oest del polígon Alcodar. Se tracta d'aprofitar les ajudes de l'IBACE que han aconseguit millorar la competitivitat dels polígons, les seues connexions i també convertir-los en espais d'oportunitats. Anem a destinar una subvenció de l'IBACE de 180.000 euros d'inversió, dels quals se subvencionen 120.000 i la resta corren a càrrec de fons de l'Ajuntament de Gandia per a donar un accés amb seguretat. Serà també la continuació de l'itinerari peatonal cap al Castell de Bairén, peatonal i ciclable, que permetrà que tots els ciutadans de Gandia que vulgueu pugueu continuar en línia recta fins al camí de la Banyosa en paral·lel a la Gran Via del Castell de Bairén per accedir al Parc Arqueològic del Castell de Bairén. Tindrem també un acondicionament de les zones verdes, dels accessos, de la senyalització i, per suposat, de l'enllumenat. Ara hem donat un vot qualitatiu i hem aprovat la constitució provisional de dos entitats de gestió i de modernització, dos EGMs, per als polígons d'Alcodar i de Benieto, que permetran encara una millor gestió dels polígons, de les seues infraestructures, dels seus equipaments, perquè estic convençut que la inversió pública ajuda a la generació d'oportunitats i de llocs de treball per a la implantació de noves empreses o l'enfortiment de les empreses que ja tenim. L'Ajuntament de Gandia ha estat capaç de que fins al 80% de les inversions de l'IBACE puguen ser subvencionades. La resta ha corregut a càrrec de fons propis. 600.000 euros soles enguany d'inversió dels polígons. 4 milions d'euros d'inversió total dels últims anys. Dos d'ells en el polígon Alcodar. I seguim avançant, seguim treballant per captar fons, per poder-los invertir i per continuar transformant a millor la nostra ciutat.